El comerç electrònic proporciona moltes avantatges i oportunitats als consumidors, però sovint ens podem trobar amb sorpreses, diferències de preus, retard amb els lliuraments o bé problemes amb les devolucions. Uns altres aspectes preocupants són els fraus. Normalment els cometen portals allotjats fora de la Unió Europea que ens ofereixen productes falsificats o bé ens envien un producte que res té a veure amb el que havíem demanat. Teniu presents aquests consells. Utilitzeu connexions segures i mantingueu el vostre equip actualitzat. Abans de comprar, verifiqueu els canals de comunicació de l'empresa. Reviseu la política de devolucions de la plataforma. Faciliteu només les dades personals que siguin imprescindibles. Utilitzeu modalitats de pagament segures i mai envieu diners en efectiu. No oblideu que els productes comprats per internet tenen la mateixa garantia que si l'haguessis comprat en una botiga qualsevol. I sobretot, recordeu que teniu dret a desistir de la compra durant 14 dies a comptar des de la recepció del producte. Espero que tots aquests consells us siguin d'utilitat i des de la Diputació de Barcelona volem convidar-vos a que gaudiu de totes les activitats que amb motiu del Dia Mundial del Consum organitzen els vostres ajuntaments i que feu un consum responsable que ens ajudi a la sostenibilitat social, econòmica i ambiental.